el fumar et fa la veu més greu, val? Des del principi. I sí que és veritat que si la veu és més greu pots arribar a fer personatges amb una veu més greu. I hi ha molta gent que inclús ha fumat més per poder mantenir aquella veu i hi ha actors que deien, no, no, és que si fumes tindràs la veu més greu i podràs fotre uns papelotes de... I deies, bueno, clar, però si has d'hipotecar la teva vida, fumar Clar, per clar. fer una cosa, pues no, crec que no és bo. I després l'alcohol, pues sí, hi ha molta gent... A veure, l'alcohol sí que potser no et canvia la veu, sí que te la canvia perquè, a veure, no deixa de deshidratar les cèl·lules. Aleshores, el deshidratar, el coll doncs està Resseca, no? resseca i l'estar ressec, doncs la veu és més greu. Però clar, tampoc estaràs allà amb el cubata a l'atril, cosa que abans també es feia.